Els carrers d'Engordany són especials pel Rubén i l'Eva. És el seu barri i aquí va néixer el seu somni, el projecte que ha entrat a la fase final del programa d'emprenedors Lab Impact Andorra de Morabanc i Ship2B. L'Andorra Marketplace, que va sorgir després de moltes converses amb els comerços de la zona. El tracte personal ens agrada molt i arrel d'això, també quan fas la xerrada t'expliquen que ells no venen, que cada cop ho tenen pitjor, que potser tancaran les seves botigues. I se'm va córrer que amb els coneixements del Rubén, amb els coneixements informàtics, a nivell tecnològic podríem ajudar-los, podríem crear alguna eina que els hi permetés vendre més i millorar una miqueta la seva qualitat de negoci. Andorra Marketplace es una plataforma online en la que el pequeño y mediano comercio podrá subir sus productos y promociones, con lo que facilitaremos al comprador el poder comprar productos y ofertas del país de Andorra. La selecció del projecte finalista del Lab Impact Andorra es va fer després d'unes sessions formatives a Morabanc, on 4 emprenedors van poder millorar i defensar el seu model de negoci. La semana que estuvimos con Morabanc y Ship2B trabajando con ellos, para nosotros fue espectacular, fue muy positivo. Tuvimos un montón de feedback y de conocimientos que nosotros no teníamos, no llegábamos. Tuvimos mentorías a primer nivel que nos ayudó muchísimo, sobre todo a conocer cómo está el estado comercial del país. Quan veus la il·lusió que posen els emprenedors amb els seus projectes, doncs em sembla molt interessant que tinguin un lloc on es pugui canalitzar les seves idees. Estan molt convençuts de la idea que presenten, tenen molta empenta. Però sí que és veritat que de la part online o part de màrqueting digital hi ha algun cas que necessiten més informació o bastant més treball a fer. Pels seus projectes és vital que dintre de la seva estratègia tinguin en compte el com han de posicionar-se en internet, en com han de comercialitzar i mostrar els seus productes i de com han d'arribar i buscar l'engagement dels clients en el món digital. Els hem intentat aportar quina és la visió d'un inversor quan se senta amb un emprenedor i que entenguin una mica quina és l'estructura que espera veure un inversor sobre un projecte. La seva situació, el que els recomanaria és treballar amb il·lusió, treballar en un projecte que hi creguin i és només així com trauran forces d'allà on no n'hi ha o no les trobarien si estiguessin fent alguna cosa que realment no creguessin. Després de ser seleccionats d'entre una dotzena de projectes, ara l'Eva i el Rubén els esperen uns mesos intensos al programa Lab Impact Andorra, una oportunitat per accelerar el seu projecte amb Ship2B i Morabanc. Nuestro sueño sería conseguir ser la plataforma referente a la hora de hacer compras y de conocer la oferta del país. M'encantaria que fos sobretot d'utilitat pels comerciants del meu país, que els hi pogués ajudar d'alguna manera a tenir més vendes i a millorar els seus negocis, que no hagin de tancar i que jo pugui gaudir d'aquesta compra al barri, que és el que m'agrada.